Comencem. Portugal, Spain, Andorra, France, Mónaco, Italy, San Marino, Vatican, Malta, Belgium, Luxembourg, Netherlands, UK, Ireland, Denmark, Germany, Switzerland, Liechtenstein, Austria, Poland, Belarus, Estonia, Latvia, Lithuania, Sweden, Norway, Finland, queda Iceland, no me olvido, Czechia, Slovakia, Hungary, Ukraine, Moldova, Bulgaria, Romania, Greece, Albania, Serbia, Montenegro, Kosovo, Bosnia-Herzegovina, Eslovenia, Croacia, queda Macedònia, vale, ja estic, Turkey, Armenia, Geòrgia, Azerbaidjan, Rússia, Mongòlia, Kazakhstan, Tajikistan, Kirguizistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Afganistan, Pakistan, Índia, Maldives, Sri Lanka, Nepal, Bhutan, Myanmar, m'he deixat Bangladesh, Cambodja, Vietnam, Thailand, Laos, Xina, North Corea, South Corea, Japan, Filipines, Taiwan, Indonèsia, Timor-Leste, Malàisia, Singapur, Brunei, Papua New Guinea, Austràlia i New Zealand. Lebanon, Cyprus, baixo una mica, m'he equivocat, Cyprus, val. Jordan, Síria, Palestine, Israel, Saudi Aràbia, Iran, Iraq, Kuwait, Bahrain, Qatar, UAE, Yemen, Oman, val. Egipte, Líbia, Tunísia, Algèria, Morocco, Senegal, Gàmbia, Guinea-Bissau, Mauritània, Mali, Sierra Leone, Cabo Verde, Libèria, Ghana, Benin, Togo, Níger, Nigèria, Sao Tomé and Príncipe, Camerún, Equatorial Guinea, això és Gabon, merda, em falta alguna per allà, Burkina Faso i Ghana, Ivory Coast, Chad, Sudan, South Sudan, Eritrea, Ethiopia, Djibouti, Somàlia, Kenya, Uganda, Ruanda, Central African Republic, Democratic Republic of Congo, Republic of Congo, Namíbia, Angola, Botswana, Zàmbia, Zimbabue, South Africa, Lesotho, Eswatini, Madagascar, Comoros, Mauritius i a dalt Seychelles, Malawi, Moçambic, Tanzània, això, Burundi, vale, Canadà, Mexico, USA, Cuba, Guatemala, Belize, Honduras, El Salvador, Costa Rica, Panamá, Nicaragua, Venezuela, Suriname, Guyana, Colòmbia, Equador, Perú, Bolívia, Paraguai, Uruguai, Xile, Argentina, Brasil, vale, Jamaica, Haití, Dominica, Dominican Republic, Bahamas, Barbados, Antigua and Barbuda, Trinidad and
Tobago, Saint Kitts and Nevis, Saint Vincent, vale? Grenada i Saint Lucia, vale? Micronèsia, Tonga, Samoa, Fiji, Kiribati, Tuvalu, Vanuatu, Palau, Nauru, Marshall Islands, Solomon Islands. Sí! Déu meu! Em queden 9:29 de 15, per tant he tardat 5 minuts i mig. 5 minuts i mig. Uah! No em diu el temps per aquí? No em diu el temps. Aquí, 5:32. 197 països en 5:32. Buah! Com veieu, ja hi havia jugat algun cop, però bueno, tinc els dits cansats, Ara vull fer una cosa que és 5 minuts 32 són 60 per 5 més 18. Més 32, perdó. No sé per què he dit 18. 332 segons. En 332 segons he fet 197 països. Val. Això vol dir que per cada país he tardat 1,68 segons. 1 segon i 7 dècimes, per així dir-ho. O sigui, cada 1 segon i 7 dècimes he escrit un país del món. Un territori independent. Així que res, és bastant ràpid, la veritat. Menys de 2 segons per territori i anar-los escrivint i pensant tots. Tela, És fotut, ja us ho dic. Us animo a tots a prendre-us tots els territoris independents del món. Sobretot, els més fotuts per mi han sigut sempre aquests, Oceania i el Carib, que aquí a les Antilles hi ha moltes illes. I bueno, alguns així menys coneguts, com Comoros, Mauritius, que si Timor-Leste, no sé què. Bueno, lo típic. Així que res, que ens veiem al proper vídeo. Au, que vagi molt bé.